Vamos a dar la palabra al doctor Guillem Pintos. Él nos va a hablar del beneficio del diagnóstico precoz. Él es director clínico de malaltías minoritarias en el Hospital Universitario Vall-d'Hebron. Solo comentar una cosa. Yo conocí al doctor Pintos en circunstancias personales. Él fue el que diagnosticó a mi hija y bueno, nos acompañó en ese momento de duelo y nos dio, la verdad es que tiempo y dedicación durante ese periodo de tiempo. Tengo que decir una cosa del doctor Pintos, que cuando tengo ocasión la digo y la repito. Es uno de los profesionales más implicados con las enfermedades raras. No solamente en estos foros y en estas conferencias. El doctor Pintos yo lo he visto en sábados y domingos acudir a eventos sociales organizados por asociaciones o por plataformas o federaciones de enfermedades raras para dar visibilidad a las enfermedades raras en su tiempo libre, en sábados y domingos. Y esto es muy agradecer desde la perspectiva de los pacientes. Muchas gracias, doctor. Gràcies per aquesta presentació tan emotiva. Gràcies. Molt bé. Bon dia. Avui m'han encomanat que parli de les malalties hepàtiques i he de dir que jo vinc de la pediatria, soc especialista en malalties genètiques, metabòliques, renals, però des del punt de vista de la pediatria. Fa uns 6 anys ara que estic dedicat a les malalties minoritàries globalment, transversalment. Vaig començar ja fa 5 o 6 anys a l'Hospital Germans Trias i ara des de fa un any estic a l'Hospital de Vall-d'Hebron amb aquesta tasca d'organitzar les malalties minoritàries globalment, transversalment, i també per intentar coordinar aquest treball dins de l'hospital amb coordinació a la part externa, el que passa fora, com pot ser l'àrea d'atenció primària i també aquestes xarxes de referència que s'estan desenvolupant ara de coneixement especialitzat en diverses àrees temàtiques, com són les xarxes catalanes, les XUECs, i les europees de les ERNs. Aleshores, nosaltres ara, avui, la presentació que us faré és el benefici del diagnòstic i per parlar d'això primer comentarem una mica de quines malalties estem parlant. Així com hi ha aquí especialistes d'adults, jo he vist sobretot les metabòliques, que són més aviat les pediàtriques, i aquí en tenim unes quantes. Simplement que el que s'ha de dir és que com que hi ha molts gens implicats que poden afectar el fetge, i el fetge és un òrgan que és molt ric amb aquesta dotació genètica metabòlica, es veu implicat a vegades de manera primària i altres vegades de manera secundària, i per això hi ha moltes malalties metabòliques que poden estar en relació amb el fetge. També hi ha aquestes que ja s'han comentat, com són les malalties hepàtiques autoimmunes, que més pròpies de l'adult, encara que també en veiem a pediatria i en la fase aquesta de transició del nen a l'adult, i aquestes malalties hepàtiques estructurals, o que també són una mica una miscel·lània, barreja que en pediatria és molt important, sobretot l'atrèsia de vies biliars, per al fet que si es diagnostica aviat, molt aviat, i es fa el tractament adequat, poden tenir una evolució molt bona al llarg de molts anys. Quins problemes veig jo amb les malalties hepàtiques minoritàries? Bé, un dels problemes és que he de reconèixer que aquí tinc uns grans experts i potser ells no pensaran exactament igual que jo, però
les malalties hepàtiques s'han conegut des del punt de vista genètic i molecular, jo diria que en els últims 10 anys s'ha fet un gran avenç, però que hi haurien pacients que no han tingut en el seu moment, no se'ls ha pogut fer un diagnòstic exacte, o se'ls ha passat per alt o inclús s'ha fet un diagnòstic equivocat. Que hi ha una manca d'especialistes des del punt de vista de l'atenció, no en l'hospital clínic, per exemple, o en un centre de referència, sinó també en centres d'atenció, diguéssim, secundària, doncs hi ha falta d'expertesa i això fa que hi hagi a vegades certa incertesa des del punt de vista de la informació. Hi ha també alguns prejudicis que ser malalt del fetge, a vegades el prejudici és que potser és perquè no t'has portat gaire bé o has viscut d'una manera una mica no massa reglada i per això tens el fetge fotut. I tenim algunes necessitats de diagnòstic precoç, sobretot amb els nens, que és el que jo conec com les atrèsia de vies biliars o aquestes malalties metabòliques, que tinguin una actuació molt precoç, pot evitar el desenvolupament de cirrosi o inclús de malalties malignes de càncer hepàtic. Aquest és l'exemple de la cirrosi biliar primària, que no cal insistir perquè ja s'ha comentat aquí, però simplement per dir que a vegades els símptomes inicials poden ser uns símptomes molt inespecífics, com un dolor abdominal, com una fatigabilitat, i que això pot passar a vegades desapercebut durant temps i que s'ha de tenir present que hi ha unes possibilitats terapèutiques que frenen el desenvolupament de la malaltia. En aquest treball, això ho comentaré després, permeteu-me canviar. Aquí, malalties hepàtiques minoritàries, també tenim les hepatitis autoimmunes i les colangitis biliars primàries. Aquestes, també són les que ja han comentat els dos doctors especialistes que ja us han parlat. Sabem que tenim tota una sèrie d'analítica relativament fàcil de fer que pot facilitar el diagnòstic, com és les transaminases, l'estudi de les plaquetes, immunoglobulines i uns anticossos, i això ja pot orientar. I a més, hi ha la possibilitat, abans de fer potser alguna exploració invasiva, com és la biòpsia, d'utilitzar mètodes com una ecografia especial que es diu elastografia o elastograma, que ens pot, diguéssim, orientar també cap al grau de fibrosi. Amb això hi ha algun treball que ha estat publicat en el qual es veu com l'estudi amb aquesta elastografia pot ajudar a caracteritzar el grau de la fibrosi i, com veieu aquí, aquest és el grau de fibrosi amb les troballes amb l'elastograma i en aquesta curva de sensibilitat i especificitat es veu que, comparat amb uns scores que es fan servir habitualment, que són scores que són bioquímics, que es basen en estudis de les transaminases, de les plaquetes i de les proves de coagulació, sembla que l'elastografia pot tenir una sensibilitat i una especificitat molt bona amb aquestes malalties com són la hepatitis autoimmune o com és la colangitis biliar primària, amb la que hi ha un desenvolupament progressiu de fibrosi. Això està fet amb el grau de fibrosi 3 o superior i llavors és aquí allà on sembla
que pot tenir un benefici i que pot, diguéssim, orientar cap a potser estalviar proves invasives com és una biòpsia. Això també s'ha fet molt amb el que és l'esteatosi hepàtica no alcohòlica, de la qual és una malaltia que no és minoritària, però de la que estem aprenent molt mecanismes per al qual un fetge entra en una situació de fibrosi progressiva i que algunes de les troballes aquestes i de la relació del fetge amb el que és el budell i la flora intestinal, doncs potser anirem cada vegada tenint més informació de com podem frenar l'evolució de la malaltia hepàtica. Quins reptes tenim amb aquestes malalties minoritàries? Doncs tenim una sèrie de reptes, uns els tenen sobretot els pacients, els afectats, que Hay un fallo en el sonido del micro. Espera, me sento. Funciona? Ara. Sí? No. Doncs això que podem assolir, hem d'intentar assolir un diagnòstic. Tenir un diagnòstic i a més, si pot ser, que sigui ràpid. I aquest és un dels reptes. Tenir confiança en professionals que, teòricament, ara hem d'aconseguir que els professionals estiguin ben connectats amb les xarxes i encara que ells no tinguin la màxima expertesa, sí que poden tenir una orientació molt directa dels centres allà on estan centres de referència i ens poden facilitar l'accés a la informació. Els pacients s'ha de reconèixer que a vegades tenen aquesta incertesa respecte al futur que els dona tenir una malaltia rara, una malaltia progressiva que no es coneix molt i això els dona també una preocupació respecte al risc que això pugui afectar a la família, perquè són malalties, moltes d'elles, amb una característica genètica molt forta. I també, a veure... Hola? Hola, hola. Sí, hola?
ja s'ha resolt el misteri. Merci. Llavors, aquesta oferta equitativa és assistència amb una expertesa limitada, a vegades amb una expertesa que està centralitzada en alguna àrea del país, però no ben distribuïda, no sempre. Un elevat cost de les teràpies. Això, des del punt de vista de farmàcia, ja suposo que ho pateixen i ja ens informaran. Balanç de la gestió equilibrada entre donar l'atenció a les malalties comunes i també les malalties minoritàries, perquè hi ha molta diabetes, hi ha moltes complicacions per la diabetes i s'ha de buscar aquest equilibri. I també un altre repte és reclutar experts perquè treballin, diguéssim, per aquestes xarxes i perquè es dediquin sobretot a el que és la medicina pública, que avui dia passa a ser quasi bé com ser monjo, amb tot el respecte per als monjos. Malalties hepàtiques minoritàries, diagnòstic. Què podem fer nosaltres? Nosaltres podem fer és intentar reunir-nos amb els genetistes, amb els experts, amb l'administració, amb els pacients, amb un objectiu d'evitar el retard diagnòstic, desenvolupar circuits perquè els pacients puguin adequar aquests que no tenen una malaltia diagnosticada, que puguin arribar en el lloc adequat allà on se'ls pot fer un diagnòstic. Establir conceptes clars de transició. No hi ha res, i me n'he adonat sobretot en aquests últims anys de treballar no solament amb la pediatria, sinó treballar de manera transversal amb tots els especialistes d'adults. Hi ha poques coses que lliguen més com és treballar pediatres i metges especialistes d'adults junts amb el procés de transició, perquè es veu tot el context familiar i és molt enriquidor i dona una gran fortalesa a l'acció que es pot desenvolupar. Estructures que facilitin la referència, o sigui, s'ha de poder enviar de manera fàcil al pacient en el lloc adequat, que pugui tenir una atenció especialitzada. I aquí he posat algunes d'aquestes malalties per insistir que el sistema de codificació ha de fer més fàcil de poder-les trobar, catalogar i poder-les diagnosticar. En general, els metges estem entrenats per buscar primer els diagnòstics més freqüents. Quan estem davant d'un cas, no anem a veure si té una malaltia rara. Tal com ens han ensenyat és anar a buscar les malalties primer, les més freqüents, i després, si no les trobem, ja anirem a buscar aquelles que són més rares. Però això també s'ha de reconèixer que això porta a vegades un retard en el diagnòstic. Depèn de l'agilitat. Però jo sempre insisteixo que algunes de les malalties rares i sobretot aquestes que són tractables, que estan augmentant molt, doncs aquestes s'han d'incloure en el diagnòstic diferencial inicial. Diagnòstic diferencial és una cosa que els metges hem de fer quan ens trobem davant d'un pacient, d'un cas amb un dilema. Hem de fer un diagnòstic i tenim moltes possibilitats. Entre aquestes hi ha d'haver les malalties que són rares, potser, minoritàries, però tractables. Perquè si aquest tractament a temps pot representar un canvi molt important per al pronòstic del pacient. Facilitar l'accés a la tecnologia genòmica. Avui dia no podem passar sense la capacitat, la possibilitat de fer un diagnòstic genètic,
perquè això és el que ens portarà, en molts casos, no sempre, a un tractament personalitzat, un tractament que es diu de precisió, perquè això vol dir que encara que estem parlant a vegades de malalties que tenen un nom, com cirrosi biliar primària, cada individu, cada pacient pot tenir una forma de presentació i a vegades, com heu vist amb algunes malalties que hi ha més de 500 mutacions, doncs cada individu és un cas diferent, amb un canvi genètic que pot ser diferent i que potser té un tractament individualitzat diferent dels altres. Quines són les possibilitats? Nosaltres podem tenir diverses possibilitats d'acció. Per exemple, amb una patologia com atrèsia de vies biliars, doncs és una intervenció ràpida en els primers mesos. Per què? Perquè això pot variar absolutament el pronòstic. Si tenim una cirrosi biliar primària, doncs hem de saber que hi ha unes possibilitats per frenar el desenvolupament de la fibrosi o cirrosi, que tenim tractaments immunomoduladors que poden controlar malalties autoimmunes i, sobretot, també vigilància en el fetge per al desenvolupament de malalties neoplàsies. En el cas de les metabòliques, en algunes d'elles està molt clar que també, si tenim una galactosèmia, retirant la galactosa, aquest pacient tindrà una vida normal. I si tractem o evitem l'acúmul del coure, doncs la malaltia de Wilson probablement la tindrem també ben controlada durant molts anys. Evitar el desenvolupament d'adenomes, per exemple, amb la glucogenosi, o el desenvolupament d'hepatocarcinoma amb la tirocinèmia, que abans, com ha dit el meu predecessor, que l'hepatocarcinoma és una cosa molt freqüent amb l'adult, però en canvi amb el nen petit tenir un hepatocarcinoma quasi bé que és un problema també que entra dintre de les malalties rares. Saber, doncs, que hi ha tractaments que no són curatius, però sí, per exemple, un tractament substitutiu enzimàtic que pot evitar el desenvolupament d'una malaltia molt greu. I aquest és el cas, per exemple, del dèficit de lipasa àcida lisosomal, que no solament, com ha dit l'Eduardo, no solament és una malaltia que afecta el fetge, sinó que si no es tracta adequadament o en el moment degut, doncs pot tenir manifestacions cardiovasculars molt severes, pot provocar problemes de creixement i pot provocar, a vegades, quan és molt greu, en la fase dels primers mesos de la vida, que el pacient no progressi. I saber que és un sistema de tractament que tenim per a aquesta malaltia i per a algunes altres, que és la possibilitat de substituir un enzim que falta, es pot administrar des de fora. I això fa que aquesta proteïna nosaltres la podem posar aquí com si fos la proteïna natural. I llavors això amb la incomoditat que s'ha de donar periòdicament fins que no trobem un tractament genètic que ho curi definitivament. I aquesta també és per veure que hi ha uns tractaments que són aquests per evitar la fibrosi, i així tenim l'àcid ursodesoxicòlic, tenim l'obeticòlic i també tenim la possibilitat d'utilització de fibrats. Tot això, els especialistes ens han de dir quina és la indicació. El CatSalut ja ha avaluat l'obeticòlic i en principi és de segona línia i llavors és veure individualment cada persona què és el que necessita, la resposta que té en un tractament i si potser en necessita un altre o potser en necessita dos. I finalment, aquesta imatge per reflexar aquest tipus de treball que nosaltres hem de fer en col·laboració els especialistes, col·laborant amb l'atenció primària, l'atenció secundària, abans d'arribar a l'especialista. Però la tasca que tenen les unitats de referència tant a nivell local
com a nivell, diguéssim, d'aquests grups europeus, doncs, de col·laborar directament amb el pacient i de crear una sèrie de recomanacions i guies clíniques d'actuació que puguin arribar als metges que no són els últims i màxims especialistes perquè els pacients afectats tinguin la millor atenció possible. I res més, gràcies.